Segona part de l'article d'avui que passarem amb els Manel. La formació de Barcelona, una de les més exitoses, sens dubte, de la història del pop en català, ha publicat Per la bona gent, el seu cinquè àlbum. Aquest dissabte, el Guillem Gisbert, el Martí Maimó, el Roger Padilla i l'Arnau Bellver actuaran al Poble Espanyol, dins del Cruïlla de Tardor, però abans ens han passat a visitar per l'Àrtic. Nois, Manels, com esteu? Tots quatre benvinguts. Moltes gràcies. Escolteu, el 4 d'octubre es publicava aquest Per la bona gent. Fa la sensació que fa molt. És la sensació de fa 4 dies. Us heu tornat a escoltar el disc d'inici a fi, després de publicar? No, estem assajant molt i anem a buscar moltes vegades el disco per recordar exactament com era aquell detall d'aquell moment concret i tal. O sigui, encara l'escoltem. Després, quan portem uns dies fent concerts, hi arriba un punt que t'anolides absolutament del disco. Però encara sí. Bueno, jo encara l'estic escoltant bastant. Vosaltres què? Ell s'hi veig... Sí, sí, repassant inclús els assajos abans que tenim dubtes i discutim. No, és així, o d'una manera, i posem la cançó i acabem la discussió. Clar, el 4 d'octubre surt el disc i mitja Catalunya se'l posa a escoltar, es posa a comentar, es posa a tuitejar. No sé si hi ha un moment en què vosaltres ja us és igual, la recepció d'aquest disc. No sé si la nit anterior, el 3 d'octubre, dormiu. No sé si ja heu superat aquesta fase amb el vostre cinquè disc. No, al moment de treure'l estàs molt a l'expectativa de veure què diu la gent. Això sempre passa, perquè tu també estàs una mica, i més si has provat coses noves que segurament canvien una mica l'estètica del grup, com havia sigut fins ara. Sempre tens la guit de veure com s'ha rebut, però després, suposo que fins ara sempre hem tingut bones rebudes i et vas relaxant. Si de cop hagués una reacció de què és aquesta merda, doncs igual estaríem fotuts, però estem contents. Avui parlarem d'aquest cinquè disc dels Manel. Porten 12 anys de carrera i aquest Per la bona gent és el seu cinquè disc. Potser no cal presentació, però per si de cas, aquí va un repàs de la seva biografia en menys d'un minut. A aquestes alçades del segle XXI tenim molt clar que qui visqui a Catalunya i no sàpiga qui són els Manel porta molt de temps amagat sota una pedra. Barcelonins educats a l'escola Costa i Llobera, el 2007 van guanyar el concurs de maquetes Sona Nou i amb els millors professors europeus van viure un dels esclats de popularitat més incontestables del pop català actual. Però els Manel, lluny de dormir-se sobre els llorers, han volgut experimentar i reinventar-se en cada un dels seus quatre discos posteriors, fugint de cotilles i de lectures preconcebudes. I sembla que la iniciativa els ha funcionat, perquè el seu èxit no ha parat de créixer més enllà de l'Ebre i fins i tot dels Pirineus. Ara el Guillem, el Roger, el Martí i l'Arnau publiquen un nou disc i el dediquen a la bona gent. I nosaltres, que ens hem sentit al·ludits, hem aprofitat per convidar-los al sofà, perquè sabem que parlant, la bona gent s'entén. Guillem, Martí, Roger, Arnau, què queda d'aquella sessió de fotos de fa 12 anys? Com aquella sessió era la promoció del segon disco. I feia una cara de nens. Hem intentat moltes vegades fer-la desaparèixer de Google, però no es pot. Ja quan busques el grup a Google, no sé per què sempre surten aquestes fotografies al principi. No sé exactament com funciona això. Perquè deu estar més ben posicionada, no? Sí. Perquè hi ha més cerques, etc. Martí, potser és el que menys ha canviat o no? El que menys ha canviat? No sé. Em veig molt malament aquella sessió de fotos. Espero que hagi canviat una mica, però no ho sé. Home, sí que hem canviat, eh? Cada cop és més dur fer-se fotos en notes més gran, en notes que no... Però bueno, aquella sessió en particular està molt malament, encara que fos fa 8 anys o 9. Tan malament porteu el pas del temps? Vull dir, són 12 anys, la sensació que heu madurat, que tal, però encara són els nois, no? No, portem bé, jo crec. Bé, no ho sé. Sí, hi ha un punt que un grup de música té aquesta cosa que, en el fons, diguem, exacte, ens dediquem bàsicament al mateix que ens dedicàvem fa 12 anys. Fem els discos, anem a fer concerts, tal. Hi ha un punt que s'acaba convertint en un artefacte que explica moltes batalletes. Quan anem a tocar, jo què sé, Igualada, te'n recordes d'aquell dia Igualada, tal, i cada vegada quan te'n recordes d'aquella anècdota, cada vegada fa més anys. Hi ha un element nostàlgic important quan fas aquestes coses i vas recordant, i cada vegada n'hi ha més d'anècdotes i més batalletes. Escolteu, amb els anys, heu anat depurant a la vostra vida, a les vostres relacions? Només us envolteu de bona gent, ara? Ho heu aconseguit? Molt més, entenc que entre vosaltres us considereu bona gent, però no és fàcil anar depurant només la bona gent, deixar-la passar per la porta que toca. Sí, no, i a part la cançó no diu exactament que nosaltres ens considerem bona gent.
En el sentit que... Just, no, ho diu. No, per això, que no, no, no és una qüestió de que nosaltres ho siguem i anem amb un filtre detectant o no, sinó que simplement no sé si existeix com a tal la bona gent. Va, la bona gent és el títol del disc, és el títol de la cançó, que porta el mateix títol i que volíem sentir i compartir una estona amb vosaltres. Aquí està. Encara no he dit si sóc bo, encara no saps si sóc bo, encara no he dit que m'inspiri una idea que mogui una gran convicció, encara no saps si amb el meu pas pel món faig que sigui una mica millor. Us he de dir una cosa, quan vaig sentir aquest tros, especialment al sampler, vaig pensar, no me'n recordava com m'emociona la veu de la Maria del Mar Bonet. I crec que molta gent li va passar fer molt, potser que no escoltava amb la Bonet. Clar, no sé si hi ha una mica amb aquest sampler, amb el dels Pets, el Jaume Sisa, Maria Cinta, Josep Maria Bardagí, Lluís Llach, que hi ha una mica d'homenatge generacional a la música catalana. Era buscat, era volgut tornar una mica a les arrels? Va ser casualitat? No, la idea no era... No partíem de l'homenatge, sinó quan, abans de començar a pensar en el disc, sí que volíem experimentar amb el tema dels samplejos i no teníem una llista de qui volíem samplejar ni com fer-ho, sinó va ser anar experimentant, anar veient què funcionava. En el cas de la Maria del Mar Bonet, va aparèixer en un moment que va ajudar molt a la cançó a arrencar-la i acabar-la, i en els altres casos doncs, també han sigut moments que van fer clic i van encaixar dins de l'estètica. En aquest sofà on sèieu vosaltres ara mateix, fa un parell de setmanes hi havia la Marina Rossell, a la qual li veu fer coros en el seu darrer disc. Va parlar meravelles de vosaltres, està enamorats de vosaltres. La Bonet també ha reaccionat també després de la vostra col·laboració? La Maria del Mar Bonet, jo diria que va ser el dia 4 d'octubre va sortir, doncs el 5, que era un dissabte, si no recordo malament. Ah, no, perquè estem parlant de que va sortir el single. M'és igual, em va trucar i ja estava encantada. Era dissabte, també. També era dissabte. Teniu clar el calendari al cap, eh? Però vaja, que sí, nosaltres no ens, amb la Marina sí que fa més anys que ens coneixem, amb la Maria del Mar Bonet personalment no ens hem conegut mai, ha sigut tota l'estona, ens hem hagut de... Bueno, clar, li vam haver de demanar permís, explicar-li què volíem fer i tal. I després, ara que ha sortit, em va dir que estava encantada. Samplers, com a... No sé si a partir d'ara marca de la casa, veu començar a flirtejar amb el tema samplers en el disc anterior. Què veu pensar? Si ho fan al hip-hop, també ho poden fer els Manel? O com va anar això? Perquè, clar, és un canvi, també. Una mica, sí, una mica és això. És el que es porta. No és tant comparar-se amb el hip-hop, però sí que és una cosa que s'utilitza molt en aquest tipus de música i la idea era una mica, ostres, si aquesta gent ho fa i ho fa tan bé, per què no ho podem provar? I la idea era provar-ho. Era una idea que ja teníem abans d'acabar la gira del Jo Competeixo i ho vam anar provant i han sortit els que deia el Roger que han sortit de diferents maneres i són aquests, però sí, és provar i experimentar amb coses que altra gent fa i que creus que tu pots també tirar endavant. Heu perdut totalment la por de provar i d'experimentar? Fa la sensació que feu el que us dona la gana? És així? Teniu pors? No, jo crec que quan estem provant coses tenim por, sempre, i a vegades hi ha coses que ens fan tanta por que no les arribem a executar perquè potser és massa escabellat, i hi ha altres amb els que et sents còmode, però igualment t'hi has d'acostumar amb els anys, i vam començar a fer servir sintetitzadors o coses electròniques en l'anterior disc, però ara potser els utilitzem amb menys por que abans, només pel seu fet que hem estat més en contacte amb ells. Llavors, una mica et vas apropant a poc a poc i vas perdent la por. Per molt sampler i per molt autotune que poguéssim fer servir, vosaltres sempre sereu la nostra boy band. Nois, no sé si abans del videoclip havíeu jugat molt al... Com es diu el joc aquest? El Just Dance? Just Dance. Hi havíeu jugat molt. Vols tenir casa una temporada i... El vaig descobrir un cap d'any i em va fascinar. I vas dir, fem un videoclip. No, i per Reis, pum, me'l vaig comprar. I la veritat és que és un joc divertit. I, de fet, era un dia al local, ja a última hora, a punt d'acabar, que els diu, hòstia, això semblaria un joc... Podria ser un bon joc de Just Dance. I vam posar un play al YouTube, el primer que vam trobar, i un play a la cançó, i era una meravella. Era el swish-swish de la Katy Perry. Esclar, el moviment així. És que això va perfecte. Però fins i tot a nivell d'estructura, la cançó, allà on ve el tall, més o menys, era com que encaixava molt bé.
Clar, no sé si després del videoclip veu anar del fisio, perquè déu-n'hi-do. És a dir, trobo que feu bastanta coreografia, tenim una edat ja, i moviment de malucs important. Clar, estic pensant, per exemple, per la bona gent, m'han explicat que us van fer una coreo de High School Musical i que no teníeu ni idea de... A l'inici de la segona estrofa hi ha un moment en què em va trucar el Lluís Sellarès, que és el realitzador del videoclip, i em va dir... Jo estava en un càmping a França, era agost, i em va dir que això, que em mirés... T'envio un link d'un YouTube del Zac Efron fent un ball a High School Musical 2, en un camp de golf. I li vaig dir dues coses. Una era que sortiria molt malament, perquè seria terrible fer... O sigui, que jo seria terrible fer-ho, i a part que ningú se n'adonaria, vull dir, que ningú pillaria la referència, perquè em va semblar que era molt enganxada per als pèls. High School Musical 2, jo no sabia què era. I realment, el dia mateix que va sortir, estava ple de gent que ho havia entès a la primera. I em va sorprendre molt. La part dels videoclips us preocupa especialment? Deixeu molt els creatius que facin el que els sembli? Perquè, clar, tenim un concepte molt clar de la banda, però com es reflecteix això en imatges? Normalment, fins ara ho hem treballat bastant des de nosaltres, amb el realitzador, que ho ha fet sovint el Sergi Pérez o amb el Víctor Carri, en el cas de Boy Band amb el David Domingo. I sempre ho hem discutit molt amb el realitzador el que volíem, i en aquest cas també, però va ser més una idea seva. A veure, fem conya d'això del Boy Band, perquè de fet la cançó és una mica com... Fer conya o no? És a dir, tinc la sensació que el Boy Band com a concepte, no? Això, 4 o 5 nois, jovenets, més o menys guaperes, producte d'una indústria musical. Us en rieu una mica, però també he llegit algun lloc que dieu que, en certa forma, sou una Boy Band, però vaja... Perquè la cançó, en algun moment, quan va sortir, va ser llegida com una paròdia. I, clar, també com una paròdia que s'entenia des d'una superioritat nostra davant de la banda més clàssica. I en aquest sentit sí que vam voler-ho desmentir, en el sentit que sí que hi ha dinàmiques pròpies d'estar en un grup de música des de fa 12 anys, que dèiem abans, i tal, que tenen molt a veure amb la mateixa dinàmica que pot tenir una boy band més convencional. Però no podem dir que us considereu un producte de màrqueting, vosaltres, per entendre'ns. Home, som en el moment que, al final, mitges platós de tele i això, el que passa és que... És veritat que no som tant com... No va haver-hi un productor obscur que un dia, el 2007, ens va triar i aquest serà el no sé què. El guapo. Això no va passar. Com era? Perquè, a més, vaig veure al Twitter que us assignàveu a tots un rol. L'Arnau l'esportista, el Roger Cadillac, Xai Poi, Martí Almacarra i Guillem, el fanàtic cristià. D'aquí va ser la idea que... Això va ser una collonada de Twitter que vam decidir en 20 minuts. És un producte de marca. És un producte de marca i de hashtag. Això va ser 10 minuts abans de penjar el vídeo, que no sé... va sortir així. D'acord, però no us identifiqueu amb l'etiqueta com a tal. El Guillem, sí. El fanàtic cristià em tenia cor presa. Bé, tanta broma, es fan broma amb les cançons i acaba passant que, no sé si us han cridat o no des de la Fiscalia, recordem un episodi que tenia lloc la setmana passada, sona al Polònia una versió d'aquest tema i el sindicat de Mossos s'enfada una mica. Com porteu? Us han cridat la Fiscalia com a testimonis? Us han imputat? Els nostres advocats ens han dit que no podem parlar del tema. Estem bastant convençuts que el que va passar va ser que la gent que va posar la denúncia estava convençuda que érem nosaltres els que estàvem fent la paròdia. Els que actuaven. Sí, llavors a partir d'aquí va haver-hi aquest error i va haver-hi una tarda en què no van desmentir, no van dir, hòstia, perdoneu, és veritat, ens hem equivocat, ens pensàvem que eren ells, perquè hauria sigut molt ridícul. I van preferir, doncs, fins i tot vaig llegir en algun lloc que havien dit que teníem part de culpabilitat pel fet de no haver-nos queixat, que ja és deliri absolut. Però, vaja... Sí, està molt ben fet. Això vol dir que està molt ben fet. Escolteu, aquest tema no té res a veure amb el que escoltàvem ni amb el proper que escoltarem. Tinc la sensació que és un disc que va molt per lliure amb cada tema. No sé si cada cop us obsessioneu menys en donar una coherència estilística, temàtica al grup, si es treu la son. No crec que mai hagi sigut una obsessió ni una decisió. Simplement avancem durant un any i mig fent cançons i surt el que surt. I sí que, sobretot al final, pots fer una mica més de... sortir una mica i mirar quin tipus de cançons tens, llavors, segons això... tantejar una mica, però al principi et juro que fem el que bonament podem amb les cançons que tenim. El que podem, el que voleu, que es nota de fons. Em fa la sensació que també travessa una mica, al llarg d'aquests temes, en alguns, potser més cap al final, reflexions sobre l'ofici d'artista, per exemple, sobre la professió. No sé si hi ha una mica de canvi de paradigma, com anuncia el primer tema, en el món de la música o en el món dels Manel, eh? La part de l'ofici sí que surten algunes cançons, que és lògic, diguem, que hagi sortit en un cinquè disc i que no sortís en un primer, en un segon.
Després també penso que hi ha una cosa que fa que pesi molt la part de l'ofici, que és la versió que hi ha dins del disc d'una cançó de la Janis Ian, que es diu Stars, i que parla sobre... És un homenatge a la gent que es puja dalt d'un escenari, amb casos absolutament diferents, però parla de tota l'energia, de tota la sang que li poses al fet de pujar dalt d'un escenari, fins a quin punt això condiciona la teva vida. Parla de la gent que pugem a dalt d'un escenari. Llavors, en aquest sentit, aquesta sí que és claríssimament una reflexió sobre l'ofici. Després hi ha altres pinzellades dins del disc, que també van per aquí, bo i van mateix, però bueno, d'una manera ja més lleugera. Stars és una cançó greu tal, i que, bueno, que hi ha una adaptació que hem fet. I melòdicament és preciosa, a més a més. És molt bonica. És pell de gallina. Bonica, sí. Va, acabem amb un tema d'aquest disc, no sé si dir més realista, més quotidià, parla de les nostres amigues, les formigues. Anem a les terres més d'una ciutat. No finir a les serres de la Montserrat. Baixir a Barcelona la perla amb calona. Enriquir fa segles l'antic principal. No, què deies? Què deia? Ara estàs escoltant el tema i comentant què deies. No, que vaig dinar amb una mica l'altre dia, que em va dir que odiava l'efecte aquest de l'inici de la cançó. Tu ho vas imitar, perquè m'ho va dir. No, no ho va imitar, però va dir que odiava molt. Bé, aquí no hi ha un sampler de Verdaguer, sí que hi ha uns versos de fons de Verdaguer, i hi ha un tema com trobar-se un grup de formigues a casa. I hem de buscar metàfora, o també ja ens van bé de tant en quant cançons que expliquin quotidianitats pures? Sí, hi ha hagut moltes interpretacions, això està bé, és divertit. No, està bé, a més, que ni les desmentim, ni idees, simplement està bé que la gent... Ni confirmeu ni desmentiu. Eh? Ni confirmeu ni desmentiu. Sí. No, però també, òbviament, també a l'hora de treballar la cançó, diguem, el pla literal l'has de treballar. És a dir, la història d'una persona que un dia troba una formiga al marbre de la cuina i a partir d'aquí aquestes formigues comencen a aparèixer i aparèixer i aparèixer i al final se l'acaben menjant, diguem. Això està a la superfície de la cançó. Bé, buscant metàfores necessita moltes lectures, moltes escoltes. Us el recomanem molt, aquell disc, i també aviso, quan l'escolteu d'inici, l'escoltareu unes quantes vegades seguides. Això és el que ens ha passat a la redacció preparant aquesta entrevista, que hem d'acabar no sense fer un ràpid repàs al qüestionari àrtic d'avui. Hi ha unes quantes preguntes, una per cadascun, i després genèriques. Anem molt ràpidament. A veure. Àrtic o antàrtic, sí o no? I després argumentem. Va, la primera. Martí, tu vas néixer cridant Urruti t'estimo. Àrtic o antàrtic? Antàrtic, perquè, clar, no vaig poder cridar. Però vas néixer aquella nit, sí, sí. És cert, això? La nit que Urruti t'estimo... Sí, sí. Sí, vaig néixer hores abans de que passés això. O sigui, el meu pare va poder mirar el partit tranquil·lament. Quina gran efemèride. Tu, que ets molt futbolero, quina gran efemèride. Sí. Guillem, següent. Un cop l'any, com a mínim, peregrines al West End. Àrtic o antàrtic? No, això és antàrtic total. Total. Si t'agraden molt els musicals... No hi he anat mai. No. He anat a Broadway un parell de vegades. Però t'agraden els musicals i tens Londres aquí, no hi vas? Sí, no, no ho he fet mai. Sempre ha sigut com tradició de quan visitava un amic que viu allà, que viu a Nova York, i allà sí que hi he anat alguna vegada, i ell estava com enterat, i em deia, pues anem a aquest o anem a aquest altre. I ara aquest, hi ha el de Hamilton, que... Hamilton, que el tens molt pendent. Sí, no, i que m'agradaria molt anar-lo a veure, i encara no d'allò, i de fet, la part de... O sigui, una part que m'interessa això de la lletra rapejada, Hamilton és una meravella. És molt, molt bonic com està fet. Vinga, va, signatura pendent pel 2020. L'he estudiat molt, diguem, a Spotify. És tot el que és. Sí. És una primera aproximació. Sí. Següent, Roger, el teu hobby preferit és fer de tiet. Àrtic o antàrtic? Antàrtic, no m'agrada gens. No, sí, sí. Un rato sí, no. Soc tiet des de fa un any i és maco. Sí, m'han dit que se't dona molt bé. Sí. Tinc informacions secretes, m'han dit que se't dona bé. Sí. Sí, es confirma. Arnau, algun dia et dedicaràs a fer de lutier. Àrtic o antàrtic? Hòstia. No. Podria ser, eh? Però jo crec que és antàrtic, ara mateix no ho veig molt. Però m'han dit que t'agrada el tema de... Sí, ara fa com 3 anys que no faig res, però... Té un instrument a mitges al local. Té un taller local. Però en una època em va agafar la bogeria, vaig muntar un taller al local d'assaig i vaig fer algunes cosetes, però hauria de recordar. I pots fer un ukulele nou al Guillem, que fa anys que no vaig fer. Vas fer un baix? Vaig fer un ukulele banjo i un baix també banjo així com gran i en tenia un altre mitges que no... Sonava molt bé, afinava molt bé. Següent, nois, aquesta per tothom. Barcelona és un bonic escenari per a les vostres cançons. Àrtic o antàrtic?
Artic. Home, no, la mencioneu... És l'escenari, bonic, sí. Jo sé, va com va, no? Però bueno, en qualsevol cas és l'escenari perquè hi vivim. Sí. Aquesta és la BTV. Sí, llavors s'ha de parlar bé de Barcelona. aquesta era la qüestió. Recordem, amb aquesta pregunta que vam, que per la bona gent el nou disc del Manel ja és a la venda des de fa un mes i escaig, que està funcionant molt bé i que dissabte hi ha un concert del Poble Espanyol al Cruïlla de Tardor. No queden entrades, en fent sold out com gairebé a la majoria de concerts que teniu programats. Serà fàcil, última pregunta, convertir aquest disc en concert? Poca broma. Bueno, ho estem fent ara. Esteu fent ja, no? És girar, clar. No, i la veritat és que ens pensàvem que seria molt complicat i déu-n'hi-do, no? Lo bé que ens anem, sortint. Ho portem així, que vamos, estem... No, anem fent. També feia molt de temps que no fèiem concerts, n'hem fet dos, bueno, anirem fent. Molt bé, doncs de moment, abans que arribi aquest gran moment del Cruïlla Tardor, els hem tingut aquesta tardor a l'Àrtic. Gràcies a tots quatre per ser aquí. Vosaltres per convidar-nos. I fins la propera. Gràcies.